Música clàssica i cançons populars catalanes han posat banda sonora aquest dissabte als comptes de tota la vida. Ho han fet de la mà de l'espectacle de Nadal de l'Escola Municipal de Música Josep Maria Ruera, que aquest any ha portat per títol Hi havia una vegada. De la mà de dos actors, la Caputxeta Vermella, la Bella i la Bèstia, Rapunzel, entre molts altres personatges, han anat pujant a l'escenari, mentre més de 200 alumnes interpretaven cançons que posaven banda sonora als seus contes. Schumann, Ravel o Tchaikovsky han estat alguns dels escollits, així com cançons populars catalanes o temes de Jaume Sisa. Les actuacions han anat acompanyades dels dibuixos dels alumnes de l'Escola d'Art al Tallaret de l'Helena.